Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, em dic Abril, faig llegir a l'Escola Antonina de Benissanet i vos recomano aquest llibre de Gaudí, que és l'arquitecte de la Sagrada Família, i en 60 pàgines t'ho resumeix molt bé la vida del Gaudí de la Sagrada Família, i és a partir de 9 anys. I m'ha agradat molt. Els llibres